Els germans Mikaia i Anaya Lei formen el duo The Bots. El seu estil punk veu del hardcore de Bad Brains, però amb influències d'altres estils. Han actuat en un dels 5 concerts totalment de franc i en horari vespertí que s'han celebrat al mateix parc del Fòrum, en el pròleg del Primavera Sound 2013. Un festival que atrau gent de tot arreu. He venido expresamente, estoy estudiando en Madrid y hemos venido esta mañana y ya nos quedamos hasta el lunes a aprovechar todo. I de totes les edats. Contacte amb jovent, veure què es motiva, contagiar-me d'aquest esperit i després portar una mica a la pràctica amb el que pugui. Aquesta edició arriba amb més espai que mai, però amb l'objectiu que el públic assistent gaudeixi millor de l'oferta musical. Jesus and Mary Chain, My Bloody Valentine, Blur, bueno, els típics, els caps de cartell, diguéssim, no? I també pots aprofitar doncs, per conèixer grups nous, que potser no coneixes tant. Ens hem demanat festa tota la setmana ja per venir cada dia. Fins diumenge el festival aposta un any més pel pop, el rock i les tendències més underground. D'aquesta manera, Barcelona torna a ser l'escenari de noves propostes musicals en l'àmbit independent.